Jo he après en aquest projecte pues, la teoria del Big Bang, que antes tot estava molt juntet i calentet i un dia va explotar. I també he après a calcular. Jo he après a treballar més en grup. Jo també he après a treballar més en grup. Jo he après a treballar més en grup i també la teoria del Big Bang. I ja està. Jo he après a treballar en grup i quins elements té l'univers. I ara que me'n record també he après el del sistema solar. Res més? No, ja està. No. Primer vam agafar un full a brut i vam posar totes les idees que teníem. I a la Martina Maria ens ho van corregir. I ho vam passar net. I havíem fet dos títols. Com els elements de l'univers i la teoria del Big Bang. I llavors tots i cada un van fer un dibuix. Jo vaig fer les estrelles que estan aquí. Jo vaig fer la Terra, que està aquí. Jo vaig fer la Luna, que està aquí. I jo vaig fer el sol que està aquí. Jo vaig fer els planetes que estan aquí. I ja està. I ja està. L'univers. De què està fet l'univers? Està fet de nubes de polvo, de gas, de moltes estrelles, planetes i moltes coses. I això és Big Bang. L'univers abans era molt petit. Fa molts anys l'univers era molt petit i va explotar l'univers i se va anar expandint encara. Els noms dels planetes són la Terra, Júpiter, Urà, Mercuri, Venus, Saturn i Neptú. I fa 500.000 anys havia existit el Big Bang. I 15.000 milions d'anys. 15.000 Milions? milions d'anys. I jo he après a fer l'equip. Jo he après a treballar en equip i a fer el treball, a com a fer. Jo he après a ajudar al meu equip. Jo he après quasi res. Per què? Perquè no estava escrivint el meu i se van fer quasi res. I també hem fet un poc de... Vinga, expliqueu què ha passat. I també hem tingut uns petits problemes perquè hi ha alguns que no escrivien i hi ha alguns que sí escrivien i alguns que no pintaven. Però intentareu millorar per a la pròxima? Sí, que ajudem més. Sí? L'univers. Nosaltres hem fet un treball de l'univers i l'univers està fet de matèria visible, que són estrelles, planetes i gasos calents. Tots sabem que el sistema solar està creat per 8 planetes: la Terra, Mercuri,
Neptú. Bueno, Y Saturn. La teoria del Big Bang és antes era molt petit, més petit que un àtom, i després va haver una explosió que es diu Big Bang, i es va fer l'univers més gros, i ara s'està fent més gros. i ara també. I ara ell vol explicar el d'anys que es va formar l'univers i no sap el número i el diré, 15.000 milions d'anys. Es va formar el Big Bang. I que el van formar els planetes i les estrelles i tot això va ser fa 4.500 milions d'anys. Ja està. He après treballar en equip i també i de què està fet l'univers. Jo he après la teoria del Big Bang quan es va fer tot això, que està fet l'univers i treballar en equip. Jo he après a treballar en equip i tres el sistema solar. Jo he après de què està fet l'univers i la teoria del Big Bang. Jo he après tot això i també el sistema solar. Ja està. Vamos, ja està. Hem fet un esquema. No. Sí, hem fet un esquema entre tots de l'univers. Hem posat diversos títols. La teoria del Big Bang, els elements, teoria de l'univers, les galàxies, la nostra galàxia i el sistema solar. La nostra galàxia és Via Làctia i el sistema solar està format per 8 planetes que són Mart, Terra, Urà, Saturn, Mercuri, Venus, Júpiter, Neptú i una estrella Sol, que se diu Sol. I he posat decoritos per aquí per decorar la fitxa. I també hem pintat els quadrats de colors. I els elements són nitrogen, oxigen, carboni, heli, silici, magnesio i ferro. I nos ha agradat molt treballar en equip. I les coses que hem après és a treballar en equip. I coses de l'univers. I també, que no ho he explicat, que quan se va destruir l'univers per el Big Bang, pues se va formar com una bombolla calenta i de dins hi havia les forces i també com un arròs que són la gravetat i jo crec que és l'element. Jo he après a treballar en equip. I jo
explica l'univers. Jo treballo en equip i com funciona l'univers. Yo trabajo. Ya está. Que ya lo he dicho. Habéis sido mucho para L'univers. Los planetas son Júpiter, Urano y Mercurio y la Tierra. ¿De qué está fet l'univers? L'univers està fet de 4 elements. La gravetat, electromagnetisme més la força nuclear forta i fluixa. Teoría del Big Bang. El Big Bang antes era petit y calent y después va a explotar el Big Bang y es va a esparcir més. Fa 15.000 milions d'anys del Big Bang no. Va a haver-hi el Big Bang. Fa 4.000 milions d'anys fa mares i res més. Ja està. Que ho ha après. I després va haver-hi estrelles, planetes, Terra i Lluna. i Via Làctia. Jo he après de què està fet l'univers i la teoria del Big Bang. Jo treballar en equips. Jo també treballo en equip. Jo treballo en equip i aprendre lo del Big Bang i lo del univers. Jo treballo en equip i la teoria del Big Bang i els 4 elements.